11, de David Quimbella, 64, temps, dues parets. Té un tap al final de la setena paret. Comencem el ball fent dues puntades de peu endavant amb la dreta, una més avall, una més amunt, pas amb la dreta endarrere, fora. Amb l'esquerra, cops, verd, verd, cap. Fent un quart a l'esquerra, pas amb la dreta, stop, gira un quart en lloc, pas, stop, dreta, pas, stop, esquerra, pas, cap. Amb el peu dret, creuem, punt d'esquerra, saltem enrere, pas. Creuem d'esquerra, punt de dreta, roc, pet. Amb diagonal cap endavant, amb el dret, pas, loc, pas i escap. I amb l'esquerra, pas, loc, pas, stop. Amb el peu dret, roc, tornem el pet, creuem, hold. I amb l'esquerra de costat, roc, tornem el pet, creuem, hold. Amb el peu dret, punt de dreta, port darrere, punta esquerra, port davant. Un Monterrey, punta dreta, mitja volta, punta esquerra, en el lloc. Cap endavant, començant amb el dret, pas, loc, pas, cap, esquerra, pas, loc, pas, cap. Amb el dret, roc davant, tornem el pet, mitja volta, fort, pas amb l'esquerra davant, mitja volta, pas amb l'esquerra davant, fort. I tornem a començar. Amb el dret, kick, kick, pas, col, col, step, step, amb un quart, pas, darrere, dreta, esquerra, cap, creuem, punta, baixem, pas, creuem, punta, roc, step, diagonal, loc, pas, cap, diagonal, dos, pas, sol, roc, step, creuem, col, roc, step, creuem, col, dreta per darrere, esquerra per davant, dreta mitja volta, esquerra, lloc, endavant, pas, loc, pas, cap, pas, loc, pas. Roc, step, mitja volta, hold, pas, mitja volta, pas, hold. Amb els caps, 1, 2, 3, hold, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la setena paret, després de fer la volta del final, afegirem dos estocs. Al final del ball serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, afegirem stop, hold, stop, hold, tornarem a començar el ball. 11. Girem, pas, mitja pas,